dia jo us presentaré la poesia del gatet. He vist un gatet d'un marró llampant. S'ha fet amic meu i tinc el cor batacat. El meu amiguet és petit i bufó. I content jugar pel carreró. És autònim perquè no sé ni qui l'ha escrit. I ara vindrà un altre a fer-vos una altra poesia. Hola, em dic Martina i avui us explicaré la poesia de la mestra. Us faig de mare i de pare, d'avi, d'avi i d'àvia, d'infermera, de mag, de metge i de fada. I sempre es vaig al darrere, canalla, sou molta colla i només tinc dues mans, però us tinc cura com de joies i us cuido perquè us feu grans. Aquest autor o autora no ho sabem perquè és un anònim. Hola, sóc en Seguit i us faré la cançó de dintre d'una poma. És cançó popular a Alemanya i l'ha fet i l'ha traduït en l'Oriol Martorell. De dintre d'una poma, l'erugueta mira fora. Allà dins té cinc cambretes, perquè la casa és gran. A dins de cada cambra hi ha quedat una llavor. Totes dormen i somien i passa la tardor. El seu somni és un vell somni, perquè saben que més tard la petita llavoreta un nou pomer serà. Hola, em dic Gea i avui us recitaré una poesia que és una cançó. Es diu L'aranya i l'ha fet Noé Ribas. Una aranya puja i baixa, mou les potes i obre els ulls. Una mosca molt menuda cau de potes al parany. I el gat s'ho va mirant i els bigotis va llevant. Adéu, aranya, que vas pujant, l'estranyinha fiant filant. I el gat s'ho va mirant i els bigotis va llevant. Adéu, aranya, que vas pujant, l'estranyinha filant, filant. Adiós. Hola, em dic Arnau i el meu company Aniol i avui us recitarem el poema de la Lola Casas que es diu Ai, quina por. Avui a l'hora del demà s'ha omplert el cel de foscor, el blau s'ha tenyit de negre. Mare meva, quina por. Hem mirat per la finestra. Un llamp ha creuat l'espai. Amb un tro fent un rebombori. Mare meva, quin esglai. Els llums han fet pampallugues. I de cop s'han apagat. Quina gresca, quin xivarri. La lliçó ja s'ha acabat. Visca Sant Jordi!